Bé, bona tarda. En primer lloc voldria agrair moltíssim, avui molt especialment, a tots els partits que han participat en la redacció, en la gestió i en la negociació. Una negociació que ens ha portat a que quan dues parts tenen la voluntat de posar-se d'acord, poden dialogar, som capaços de fer que la ciutat acabi fent país. Intentaré ser breu perquè el títol i els acords que ha llegit el secretari ja són molt explícits. Estem vivint els moments més foscos de la democràcia a Catalunya. Ens ha tocat viure una època on la llibertat d'expressió i els drets polítics més elementals estan en risc. Cançons que no es poden cantar, llibres que no es poden llegir, obres d'art que no es poden exposar o persones injustament empresonades preventivament mentre que lladres confessos o sentenciats esquien a la Quai de Beret o a Suïssa. Jutges que utilitzen versions novel·lades de quelcom que mai no va passar per justificar una violència que mai va haver i un delicte que és molt difícil de justificar mentre es busca entre milions de persones a un tal M. Rajoy, que sembla ser una tasca impossible. Han tingut prou amb 12 agents del CNI per detenir el president Puigdemont, però ni amb tot aquest organisme són capaços de trobar a M. Rajoy. Deu ser que això d'amagar i d'amagar-se se li dona molt bé. El mateix jutge que ha dinamitat l'estat de dret, que ha vulnerat qualsevol principi de prudència i que envia la gent a la presó sembla més per impotència d'un estat que no és capaç de solucionar un problema polític dialogant que no pas de justícia. Amb aquesta imprudència han portat al límit l'estat de dret i la independència judicial per perseguir adversaris polítics, quan justament l'estat de dret i la independència judicial haurien de servir per protegir els ciutadans, pensin el que pensin. Amb les seves accions no és que haguem trepitjat fora de l'estat de dret, sinó que ens hi han expulsat directament. Avui portem aquesta moció com a signe d'humanitat, però també de justícia, i demanem als partits que siguin empàtics, que aparquem per un moment totes les discrepàncies polítiques i ideològiques i pensem en el fort cop que el govern de l'Estat està donant a la democràcia i als drets polítics, en el fons, als drets humans. Sempre ens hem conjurat en aquest ple, i ho he sentit diverses vegades, a no repetir els errors del passat. I ara tenim aquesta magnífica oportunitat de posar les bases per evitar un error majúscul com és la regressió en els drets humans. Avui crec que puc afirmar que fem municipal aquest front pels drets humans i polítics dels ciutadans de Catalunya a nivell, com deia, municipal. L'hora és greu. La democràcia està suspesa a les nostres viles i ciutats. Els ciutadans de Sant Adrià, pensin el que pensin, estic segur que volen mantenir la democràcia i els seus drets. Mereixen que avui estem a l'alçada i que siguem capaços de posar-nos d'acord per defensar el més elemental. També, deixeu-me que em posi una mica cursi, però també us porto un missatge d'amor. D'amor a les institucions, d'amor entre nosaltres els ciutadans, que tal vegada anomenem fraternitat o sororitat. D'amor als que pateixen, no en parlem mai d'amor en un ple, però en moments com aquests és quan més ens cal. I direu, polítics parlant d'amor? Doncs sí, perquè ens estimem la nostra ciutat i els nostres veïns i perquè la política, almenys jo, l'entenc com un servei públic, retornar tota aquesta estima a la ciutat en forma de feina per millorar-la. Penso en l'amor i cada vegada que penso en el patiment de les famílies de la Dolors, de la Carme, dels Jordis, el Cuixart, en Sánchez, el Brull, del Quim, de l'Oriol, del Raül o del Josep, se'm regira l'estómac. Podem defensar-ho tot, però no podem perdre la humanitat, o deixarem de ser persones. Avui es persegueix en aquesta causa general no només l'independentisme, una opció ben legítima, sinó la democràcia. I això no ho podem permetre, pensem el que pensem. La democràcia és el bé preuat a salvar. No ho podem oblidar. Com sempre sabeu, m'agrada ficar algunes cites per reblar el clau i acabar, y avui crec que es molt escaient, malgrat que tópica, aquesta que citaré. Primero vinieron a buscar a los socialistas y yo no dije nada, porque yo no era un socialista. Luego vinieron para los sindicalistas y yo no dije nada, porque yo no era un sindicalista.
Luego vinieron a buscar a los judíos, y yo no dije nada, porque yo no era judío. Luego vinieron a buscarme a mí, y no quedó nadie para hablar.